Bueno, continuem amb les tècniques de creativitat social, que és el que, el que desplegarem com a tècniques d'aquest tema de la part o la perspectiva dialèctica. Hem vist en la primera part del tema, diguem, la visió més comuna d'aquesta perspectiva, que és la investigació-acció participativa. Això implicaria una espècie de visió general de com abordar aquest tipus d'investigació dialèctica en la qual no únicament estem recollint informació, sinó que tenim una intenció clara d'utilitzar aquesta informació per a transformar la realitat social que ens envolta, una realitat que a priori hem identificat com a injusta, desigual o qualsevol cosa d'aquest estil. No? I l'altra característica és que això ho fem no com a investigadors que des d'un púlpit o el que sigui eh, investiguem i tenim i el nostre coneixement ens fa diguem o ens proporciona les atribucions per a dir la nostra sense ajuda de ningú, sinó que en aquest cas el que fem és que la pròpia població destinatària de les accions ulteriors d'aquesta investigació participa en el procés de generació d'informació i proposta de solucions. No? Bé, doncs això, la investigació que faríem, que duríem a terme en una IAP, podria usar tècniques quantitatives o qualitatives, algunes de les que ja hem donat. Però així el grup que incloem com a tècniques a desenvolupar són allò que anomenem tècniques creatives, que poden ser quantitatives o qualitatives, però que tenen la singularitat de que permeten l'emissió d'un diagnòstic per a després facilitar el desenvolupament d'actuacions. No? Totes les que anem a veure van en aquest sentit, pot ser excepte el sociograma, que és més aviat un mapa de relacions socials. No? Però tant el DAFO com el taller europeu d'escenaris de participació com el fluxograma, el fluxograma no el donem, però també l'arbre de solucions i problemes, totes aquestes tècniques van en aquesta línia de primer emetre un diagnòstic i després amb aquest diagnòstic desenvolupar les actuacions. Ens situem, per tant, després d'aquesta introducció en el punt on ho havíem deixat. Bé, aquesta seria la diapo on introduïm aquestes tècniques d'investigació de creativitat social. Una mica el que ja hem dit, que és que la investigació acció participativa no està tancada, és prou flexible en quant a les tècniques desplegades. No es tanca a l'ús de qualsevol d'elles, a cap d'elles. No? I podem tant fer una enquesta, si ens ve de gust o pensem que és adequat per als objectius de la investigació, explotar dades estadístiques d'organismes privats o institucionals, per tant, fer anàlisi estadística, siguin dades primàries o secundàries. També podem fer entrevistes en profunditat, grups de discussió, etc. Tot el que ja hem fet. I això serviria per a emetre un diagnòstic, conèixer més sobre la realitat aquesta que estem estudiant, de cara a després, el que no donen les tècniques que ja hem abordat en temes anteriors són les actuacions posteriors, què fer, no? Com transformar. El que ens donen només és com recollir informació d'una manera o altra. Aquestes tècniques d'investigació de creativitat social, les tècniques creatives, sí que tenen aquesta segona part, que a banda d'emetre el diagnòstic poden proposar solucions. No?
I aquestes actuacions, o sigui, les tècniques creatives, les actuacions que proposaran després, bueno, tant el diagnòstic com les actuacions, es faran, desenvoluparan de manera participada amb la comunitat que està sent protagonista de la investigació. Per tant, hi ha un component participatiu evident. No fem un DAFO en aquest context. No, bueno, el DAFO es pot fer en un context empresarial del màrqueting i tal, internament en una empresa. Però en aquest context, un DAFO o un taller europeu d'escenaris de coneixement es fa amb la inclusió de quanta més població possible millor. No? O sigui que es desenvolupen aquestes tècniques participadament, com tot el que passa amb les tècniques dialèctiques. Aquestes tècniques tindran aquesta vocació estratègica que implica que després plantegem actuacions transformadores, s'apliquen dinàmiques grupals, o sigui, no és un grup de discussió, però sempre hi ha algun tipus de dinàmica grupal i estan vinculats als processos d'evolució de la informació. Nosaltres podem plantejar un diagnòstic, com van dir, no? com en la primera fase de la IAP, tenim un diagnòstic inicial que pot fer sobretot el grup investigador, però després se li torna aquesta informació i la comunitat és la que emet un diagnòstic a través d'aquestes tècniques. I amb aquest diagnòstic és quan es poden fer les actuacions pertinents, sempre involucrant a la població. Les que anem a veure n'hi ha altres més, per exemple, està el fluxograma, però el fluxograma té algunes complicacions. Abans l'incloíem, però una per manca de temps i l'altra perquè té una visió pràctica complicada, hem acabat llevant-lo d'ací. El que podríem situar com a més o menys el mateix, o més o menys la mateixa dinàmica, és l'anàlisi d'AFO, l'European Awareness Scenario Workshops, que és el tallers europeus d'escenaris de coneixement, l'EASW, i l'arbre de problemes i solucions. Aquestes tres tècniques creatives tenen la mateixa dinàmica. Primer diagnòstic, després solucions o actuacions. I el sociograma seria una mena d'això, de mapa de relacions de la comunitat, no? Per entendre, de vegades té interès fer això, per entendre millor amb qui estem treballant, no? Què està passant, quina comunitat tenim davant. No? Això també ho fan els investigadors, però amb l'ajuda d'alguns agents clau o representants comunitaris. No? Bé, anem a veure alguna d'elles per a fer un tros, no sé si farem, no crec que fem tot d'un colp, el que farem és una part ara i en un últim vídeo ja acabaríem tot el temari. Com a mínim veurem ara l'anàlisi d'AFO i segurament també el European Awareness Scenario Workshop. Bé, l'anàlisi d'AFO, abans de res, abans de desplegar això, el que podem dir és que és una tècnica que sorgeix en l'entorn del màrqueting. En l'entorn empresarial, el DAFO vol dir debilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats. És un acrònim que inclou la inicial d'aquests quatre aspectes. No? Debilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats. Aleshores, això es va crear per a ajudar al diagnòstic de les empreses, per a veure quines eren els punts febles forts i tal, i també les amenaces i oportunitats, el que es podria desplegar per a que l'empresa anara millor. I amb això després es feia també sobre la interacció dels diferents nodes o qüestions, es plantejaven després unes accions per a la millora de l'empresa. No?
Bueno, i això, aquesta tècnica ha sigut aprofitada per al desenvolupament comunitari i específicament per a les investigacions d'acció participatives és una cosa que se sol utilitzar. No? O variants d'això. Hi ha gent que dins d'aquest qualificatiu de creatiu el que fa són adaptacions del DAFO, no? De vegades. Bé, i nosaltres així només anem a exposar perquè té prou complicació després del procediment, tot i que si algú vol bibliografia o material per a saber com es fa després el DAFO, la part de les actuacions, vos ho puc passar. No? Nosaltres en aquest cas només plantejaríem l'anàlisi DAFO de la part del diagnòstic, o sigui, com elaborar el diagnòstic. Que es diu el DAFO bàsic. El DAFO bàsic és el del diagnòstic i després en una segona fase es fa el DAFO avançat que impliquen les actuacions. Moltes vegades, tant en el món empresarial com en les actuacions comunitàries, es fa només moltes vegades el diagnòstic sense més, el que anem a veure ara com a DAFO bàsic. No? El DAFO avançat, que implica operacions matemàtiques bàsiques, però implica tota una matriu de dades, és poc habitual. No? Entonces, així de moment, també per manca de temps, no l'hem inclòs. Bueno, doncs passem, veieu ahí que tenim com un quadrant de 2x2, no? Dalt tindríem qüestions dependents de l'actor i dependents de l'entorn, que en el màrqueting se sol dir àmbit intern, el dependent de l'actor, i àmbit extern, el dependent de l'entorn. Això per una banda, o sigui, lo intern i lo extern, el que afecta a la pròpia empresa o la pròpia comunitat, i el que és atribuïble fora de l'empresa, o sigui, que queden fora de l'empresa o fora de la comunitat. I després tindríem aspectes negatius i positius. En els aspectes negatius dependents de l'actor, o sigui, de la pròpia comunitat, diguem, tenim les debilitats. O sigui, les debilitats de la comunitat, coses que no acaben de funcionar. Aspectes negatius dependents de l'entorn o de fora de la comunitat, per exemple del municipi, si estem avaluant un barri, doncs podríem parlar de la resta del municipi o de la província, de la comunitat autònoma, fins i tot de l'estranger, coses que s'escapen a l'entorn immediat del barri. No? Això serien les amenaces, coses que poden vindre de fora per a empitjorar la situació. En l'altra fila tenim els aspectes positius, les dependents de l'actor o de la pròpia comunitat serien les fortaleses, allò que la comunitat té per a que la situació puga o bé millorar per si mateixa o no anar a pitjor. No? Tenim aquelles coses en les quals estem bé i això pot servir de dic de contenció de processos negatius. No? Això per una banda, i de l'altra, en les qüestions que són fora del barri, si estem, quan l'exemple que estem, fora de la comunitat que estiguem estudiant, serien les oportunitats, coses que poden vindre de fora per a millorar la situació. Les dependents de l'actor o les internes solen tindre, però no sempre, una orientació presentista. O sigui, són coses que solen ser actuals, de les que ja estan desenvolupades ja. No? En canvi, les dependents de l'entorn és freqüent, però no sempre, que tinguin una orientació al futur. Són coses que estan per venir. No? Però no sempre. Tampoc això, o sigui, poseu entre parèntesis això de l'orientació presentista i l'orientació al futur. Aleshores, quan fem l'anàlisi d'AFO, aquest, el bàsic, no? del diagnòstic, hem d'anar pensant què té, o sigui, és una operació senzilla, què té de dèbil, en el primer quadrant, la nostra comunitat de veïns o el que sigui. No? Pues, per exemple, imagineu-vos que n'hi ha
molta delinqüència en el barri. Pues això és una debilitat. No hi ha espais verds. És una comunitat en la que no hi ha espais d'esplai a l'exterior suficient, debilitat. Així, no? Després faríem les fortaleses, quins aspectes positius té la nostra comunitat? Pues, imagineu-vos, pues una vida social molt intensa i amb molta interrelació, una fortalesa. No hi ha conflictes ètnics perquè hi ha una integració general de totes les comunitats d'estrangers, no? No hi ha conflictes així racials o ètnics, també podria ser una fortalesa. O n'hi ha una associació de veïns forta que organitza molt i en la qual s'involucren molt els ciutadans. També això podria ser una fortalesa. Aspectes negatius, amenaces. Pues imagineu-vos que si estem parlant d'un barri, com a amenaça podem dir que hi ha un pla parcial d'ordenació urbana que implica el traçat d'una avinguda o d'una circunvalació de 4 carrils que trencaria per la meitat el barri i li llevaria la seva això, no? Pues això és una cosa externa, no és de la pròpia comunitat i és una amenaça exterior. I un pla que ja està ja aprovat i que pot comprometre el futur de la població. Després, una cosa positiva, com a exemple, no? Alguna cosa positiva des de l'exterior, que pot ser una oportunitat per a millorar la situació. Pues imagineu-vos que n'hi ha previst la construcció, l'Ajuntament té previst, amb l'ajuda de la Conselleria d'Educació i Cultura, la construcció d'una biblioteca de barri que no n'hi havia i ara pues, n'hi haurà. No? Pues això és una oportunitat per al barri. En fi, això és un poc el que desenvoluparíem. Cadascuna d'aquestes si domina, o sigui, si al final de tot hem posat moltes debilitats, moltes amenaces, moltes fortaleses, hem posat tot el que se'ns ha ocorrit i ho tenim omplert tot, si domina algun aspecte concret, ens orienta cap a estratègies que estan relacionades amb això. Per exemple, si hem posat moltes més debilitats o les debilitats tenen més importància que les fortaleses o les amenaces, això implicarà que hem de dissenyar estratègies de correcció. Sobretot, normalment tenim que fer estratègies de correcció, d'afrontament, de manteniment i d'aprofitament. Hem de fer estratègies de tot tipus. Però si dominen les debilitats, diríem que especialment hem de fer estratègies de correcció. Si dominen les amenaces, estratègies d'afrontament cap a les amenaces. Si dominen les fortaleses, sobretot seran estratègies de manteniment d'allò bo que tenim. Si dominen les oportunitats, seran estratègies d'aprofitament d'aquestes oportunitats que ens venen de l'exterior. En fi, és una cosa així senzilla. I després, bé, el DAFO avançat implicaria que aniríem relacionant les debilitats amb les amenaces, les fortaleses amb les oportunitats amb les debilitats, les fortaleses amb les amenaces. No? O sigui, tenir que les debilitats es relacionen amb les amenaces i les oportunitats i les fortaleses també amb les amenaces i les oportunitats. No es relacionen les debilitats amb les fortaleses, però sí les debilitats amb l'àmbit extern i les fortaleses també. No? D'aquesta interrelació, vaja, us ho dic això perquè tinguem una idea de què vindria després amb el DAFO avançat, però això no ho donem. D'aquesta relació, nosaltres a cada relació, per exemple, d'allò que hem dit que n'hi ha una associació de veïns forta en el barri, com a fortalesa, això ho relacionem amb l'amenaça de la construcció d'una circunvalació de 4 carrils que travessaria el barri. D'aquesta relació
hem de dir si la relació entre aquestes dues qüestions, de 0 a 10, estan molt correlacionades o no. Si estan poc relacionades aquestes dues qüestions, posaríem un 0. Si estan molt relacionades, un 10. No? D'ahir pues, tota aquesta relació. Així que diríem pues, que aquesta fortalesa té no un 10, però sí igual un 6 o un 7, relació amb allò de l'autovia o de la circunvalació, perquè una associació de veïns forta pot oposar-se, tot i que s'hagi aprovat per part de l'Ajuntament, pot oposar-se i paralitzar la construcció d'aquesta circunvalació si els veïns no la volen, no? Que és el que, per exemple, va passar, no és el mateix, però més o menys és el que va passar amb el Cabanyal Canyamelar a València, i es va anar ralentint fruit de l'acció d'aquesta associació de veïns, que tenia prou fortalesa i prou consens dins del barri. Es va anar paralitzant el projecte de fer una avinguda que anara des del centre de València fins al port i atravessant aquest barri, no, de Cabanyal Canyamelar. I bueno, pues ara, ja que ha canviat de govern, pues això s'ha quedat completament parat per l'acció ciutadana, sobretot. No? Per tant, bueno, pues això és el que anirem fent, relacionant aquestes qüestions per a proposar solucions. Així la solució seria utilitzar la fortalesa de l'associació per a impugnar aquest projecte de circunvalació i encetar mobilitzacions per a que no es faci aquesta actuació. No? I bueno, pues això és el que es faria un poc en aquesta segona fase que no anem a donar. Nosaltres només fem el diagnòstic. Ahí tenim un exemple. En aquest exemple el que tenim és que és un barri perifèric i amb greus mancances de la localitat, o sigui, un barri de treballador, dels més poc afavorits de la localitat X. Sorgeixen brots de racisme i actituds de rebuig entre la comunitat espanyola i els col·lectius d'immigrants que han arribat fa poc i estan en augment. No? Les organitzacions ciutadanes obren un debat al voltant del conflicte i pensen en com actuar sobre ell. Els elements que s'incorporen a aquesta anàlisi d'AFO podrien ser els següents. En les debilitats tenim posicions i actituds racistes en el mateix si de les organitzacions socials de la zona. Desconeixement del fenomen de la immigració i dels referents culturals de la població migrant. Fortaleses. Existència en la zona d'organitzacions ciutadanes orientades cap a una experiència en l'acció solidària, que són les que promouen precisament el DAFO. Existeix un xicotet nucli d'immigrants ja assentats en la comunitat i que exerceixen una tasca positiva en mediació intercultural. Depenent de l'entorn, que siguin exteriors, no? al barri, amenaces, possible agreujament de conflicte latent entre el veïnatge i la població immigrant. Això està plantejant aquesta projecció futura de la que parlàvem, no és tant una cosa exterior, bueno, sí que ho és perquè es parlava que això no estava afectant només al barri, sinó que ja estava eixamplant-se a la resta del municipi. No? Per això està plantejat com a amenaça, però també és des del propi barri, no? Això. I en canvi el que està pensant és en la projecció futura d'això. No? La segona sí que és més clarament amenaça, utilització política del conflicte per part dels partits polítics locals. I les oportunitats no són clarament exteriors, sinó que són aquestes que podrien ser més pròpies de la comunitat, però amb projecció futura, coses que poden ser aprofitades. No? Es podrien situar en realitat com a fortaleses. No? Tant les festes del barri com l'escola del barri són fortaleses. Per tant, això ho tenim pendent, no me recordava, està pendent de canviar perquè no és un bon exemple. Penseu en la primera amenaça és en realitat una debilitat, vista així, redactada així, tot i que podríem recuperar-la.
perquè s'està eixamplant a la resta de la població, però la primera amenaça és una debilitat, sí que és una amenaça la segona de la utilització política, i les dues oportunitats que hi ha així són també fortaleses. Una oportunitat en aquest context seria, per exemple, que l'Ajuntament haguera desenvolupat un pla d'integració de la població migrada. Si hi ha un pla d'aquest estil, doncs pot ser aprofitat i és una oportunitat. Pot ser una oportunitat també que determinats agents, determinats personatges de la població migrant agafa protagonisme i fins i tot comença a aparèixer als mitjans. No estic parlant del propi barri, sinó gent migrada que aparega, pues, que siguin esportistes d'èxit o que siguin de repente presentadors de televisió i vagin convertint-se en models de referència positiva per a tota la població. No? Això seria una oportunitat i és una cosa externa. Per tant, això, les debilitats estan bé, les que hi ha així en aquest exemple, les fortaleses estan bé, les amenaces només està bé l'utilització política de conflicte, utilitzeu com a amenaces l'exemple que vos he dit també. El possible agreujament del conflicte latent seria una debilitat i les dues oportunitats que figuren així són fortaleses en realitat i utilitzeu més aviat el que hem dit del pla d'integració dels migrants o de l'aparició de referents positius entre els migrants per a la resta de la població. Bé, amb això, com se m'estès una mica més, jo crec que acabem aquesta part del vídeo. Tenim la introducció, diguem, de les tècniques creatives i l'anàlisi d'AFO, el d'AFO bàsic, no el d'AFO avançat, que no el donem. I en el pròxim vídeo, que serà ja al final, donarem la resta de tècniques. Començant per els tallers europeus.